dijous 14 ens llevem al Parc dels Pinetons amb temàtica sardanera. Un taller i una exhibició han permès als més petits i als més grans ballar i aprendre. La Cobla Ciutat de Girona va tornar a ser protagonista aquesta festa major, inaugurant els tallers i audicions de sardanes organitzats per l'agrupació sardanista del nostre poble. Aquest cop van tocar 6 cançons triades especialment per a l'ocasió. L'Armentera de Cor Obert, de C. Saló, 35 estius, de P. Chamorro, Cardedeu 5 il·lustres, de J. León, El castell de Rubí, de F. Camps, Independança, de J. Paulí, i Picardies, de C. Rovira. Estem fent la primera audició de Festa Major. Organitza l'agrupació sardanista de Cardedeu. Bé, l'agrupació sardanista, doncs, com el seu nom indica, és un grup de gent doncs, que es cuida de fomentar i de difondre la sardana i qualsevol tipus de manifestacions, diguéssim, de gaire popular, que tinguin relació doncs, amb la dansa. Perquè no sols fa sardanes, també fa altres participacions, especialment per Festa Major, com és el ball de cintes o una altra cosa que es fa durant Festa Major. Un públic disposat a passar-ho molt bé va gaudir de la dansa catalana més popular, a la vegada que ensenyava els més petits a dansar-la perquè poguessin gaudir-la també. El polvorí és dedicada als més petits. Abans, amb contacontes, i ara amb jo, pallasso de tot. La companyia de pallassos, la TT, vinguda des de Sant Celoni, va representar la seva obra Jo, pallasso de tot, on dos pallassos, una ràdio antiga, unes raquetes, molt de vestuari i la col·laboració del públic, va aconseguir que no només s'ho passessin bé als nens, a qui anava a dirigir l'espectacle, sinó també als més grans. Abans dels pallassos, i com cada tarda, també hi va haver contes de la mà del polvorí. I comencem la tarda de dijous al Garito amb una jam session. La tarda de dijous al Garito va estar plena d'activitats. Una d'aquestes va ser la organitzada per As d'Arts a la plaça de l'Església, la jam de música i dansa. Sent la segona edició d'aquest Eix Festival de Dansa i Improvisació de Cardedeu, gent de totes les edats estava convidada a experimentar amb el seu cos sobre un terra de cartó blanc i el ritme de la música dotada per diferents instruments com el contrabaix o la guitarra. Només calia descalçar-se i deixar-se anar. La idea de la jam era ajudar a que les persones fessin amb el seu cos el que la música els produïa, donant l'opció a interactuar amb la resta de gent que hi estava participant. I a continuació, Jordi Bertran ens presenta el seu espectacle de titelles. La tarda de dijous al Garito va estar dominada per les titelles i el circ amb l'espectacle Estrada. Els petits van gaudir com el que són i els grans van recuperar aquesta essència. Els personatges de les historietes no eren marionetes qualsevols, sinó que eren representacions de persones reals i famoses com Tatín, Charles Chaplin, Tozer, Roser, Fellini, etc. Persones que han deixat un gran llegat artístic i humà que cal honorar. Estrada és una combinació entre la poètica del circ i la llibertat del pallasso combinada, en un mateix espai, amb la tendresa de les marionetes. Toti! Que te veo venir, pajarito!
Jordi Bertran és una companyia teatral conformada per un gran seguit d'artistes com Dalí Muñoz, Carles Codina, Irma Borges, Òscar Muñoz, Aurora Póveda, etc. I està activa des del 1987. A part de les Olimpiades, també tenim les Agroolimpiades infantils. Una de les proves s'ha fet amb aquest carro, una altra amb uns sacs i una altra amb unes síndries. Anem a veure de què es tracta. 3, 2, 1, som-hi! Després de l'èxit de les Agroolimpiades, els més joves van demanar un concurs per a ells. I és per això que des de l'any passat existeixen les Agroolimpiades infantils. Aquest any hi va haver un total de 8 equips inscrits. 8 equips que havien d'aconseguir superar amb èxit i abans de l'equip rival les 3 proves proposades. Això sí, podien comptar amb l'ajuda d'un adult voluntari del públic. La primera prova consistia en transportar gots d'aigua però enfilats dalt d'un carretó. La segona, titulada Fem un gaspatxo, tractava de fer una cursa de sacs, però recollint totes les verdures escampades pel camí i guardar-les dins del sac. L'última prova era per qui tenia més gana, ja que els equips s'havien de menjar una síndria amb el mínim temps possible. Ei, estem aquí, a la pista coberta al Parc Pompeu Fabra, gaudint de l'orquestra Metropol, un públic atent que gaudeix amb emoció de les diverses cançons que ens proposen. Enguany, l'orquestra Metropol ens va sorprendre amb un rigorós directe i un extens repertori apte per a tots els públics que no deixa indiferent a ningú. No és estrany, doncs, que aquesta formació estigui reconeguda com una de les millors orquestres de Catalunya. L'any passat hi vaig vindre i em va agradar i he tornat, ja està. Ens agrada molt la música i per això estem aquí. A Cardedeu i venim a veure'l i a fer la festa que, perquè anima el poble i a tots. Normalment vinc una estona al concert i després torno a la nit al ball i a mi el ball és el que m'agrada més. El nombrós públic cardedeuenc va gaudir de valent de gairebé 2 hores de concert, en les quals es van interpretar temes de tots colors. Antics, moderns, clàssics, llatins, populars catalans. Un dels que més va tocar la fibra va ser la versió de la cançó Que tinguem sort, de Lluís Llach, interpretada per les dues cantants del grup. Cap al final del concert, els cantants van hissar unes banderes mentre cantaven amb força i dinamisme l'himne dels Pirates, del musical Maricel. Aquestes espectaculars posades en escena fan que el concert de l'Orquestra Metropol es superi any rere any. La gent ja marxa després de veure l'espectacle de Cabaret Elegance, un espectacle que ha deixat embadalits els més petits i també algun de més gran. Tots els ulls estaven posats en aquest escenari. Per un dia, el pàrquing del centre va convertir-se en un espai on contorsionisme, malabarisme i comèdia es donaven cita a través de l'espectacle Cabaret Elegance. Pues está inspirado en el mundo de las variedades de circo. Así, entonces cada uno tiene una especialidad circense y después está todo así como un poco teatralizado, pues con los, tiene un hilo conductor con la música, los bailes y sobre todo con el humor. La complicitat entre públic i artistes va ser mútua i tot el que s'ensenyava en escena s'aplaudia des de l'improvisat pati de butaques. Bueno, el Cardedeu fantástica. Normalmente la gente fantástica, pero la verdad es que hoy ha sido un bolazo aquí. La gente estaba muy, muy bien. Mucha gente, muy bien organizada, muy bien colocada. Y bueno, reaccionaba muy bien desde el principio, o sea que nada, ninguna queja. La companyia va aprofitar l'ocasió per reivindicar el compliment d'uns compromisos sobre quotes de programació ja firmats amb ciutats amigues del circ i que a dia d'avui lamenten que no s'estiguin respectant. Els més petits de l'infern han pujat per encendre les places i els carrers de Cardedeu. El ritme dels tambors i també dels aplaudiments del públic. Els tres fills del Berro van ballar una dansa dels Garrins seguida per desenes de persones que van omplir la plaça de l'església. Gràcies.
Després dels garrins, els petits diables van il·luminar el centre de la vila, donant pas a un correfoc que va deixar patent que el futur de la colla dels diables està més que garantit. I després del correfoc infantil estem aquí a la plaça del Garito preparats ja per veure l'espectacle Somnis de Sorra. L'espectacle Somnis de Sorra, portat per la companyia I tu què pintes, va fer viatjar la imaginació i les emocions als espectadors durant el vespre de dijous. Borja González i Roc Sala van proporcionar una funció basada en la pintura ràpida i la música en directe d'un piano, que acompanyava amb les seves notes cadascuna de les il·lustracions fetes amb sorra i projectades en una pantalla. Els dos artistes van crear una història a partir d'una marioneta gegant que ens portava a l'inici del conte. En aquest s'explicava la vida d'un noi que volia ser artista i passava la majoria del seu temps pintant i reflexionant a sobre d'un arbre, on hi trobava la tranquil·litat. Un dia, però, va descobrir que una noia també li agradava aquell lloc i els dos es van enamorar d'un de l'altre. La resta del conte ens explica els viatges que feien de joves, les aventures viscudes, fins que es converteixen en una parella de vellets que decideix retornar al lloc on es van conèixer. Darrere acaba de començar la marxa feminista del Polvorí. El sistema capitalista i l'Església van ser el pal de paller d'una marxa seguida per desenes de persones. Representants de cada institució van encarregar-se de sermonejar el públic amb discursos irònics carregats, com no podia ser de cap altra manera, de crítica i denúncia. Les masculinitats sempre, sempre s'han de reivindicar en l'oposició a la feminitat. No pot ser que sembleu res pròxim al que podria semblar una dona. L'Església de la Vila va contemplar des de primeríssima fila el moment clau de la marxa, quan membres del col·lectiu Adona't van representar l'alliberament sexual a què va donar pas un mossèn que tampoc se'n va saber estar i que va acabar traient-se la sotana, sumant-se a la festa juntament amb tots aquells que formaven part de la comitiva de la manifestació. I tornem a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. De nou gaudim amb l'Orquestra Metropol. Aquest cop, però, està fent ballar de gavalent al públic. Està sent tot un èxit. El segon dia de Festa Major, l'Orquestra Metropol va transformar l'embalat del Parc Pompeu Fabra en una pista de ball. Tots aquells cardedeuencs disposats a moure sense parar van poder gaudir de tot tipus de ritmes àmpliament coneguts. L'Orquestra Metropol va néixer a terres gironines a finals dels 90, de la mà d'una colla de joves. Tot i haver començat com a trio, actualment compta amb una 14ena de membres, 10 músics i 4 cantants. Tots ells van tocar amb un punt desenfadat un repertori que va seduir els espectadors i els balladors. Un repertori divers que incluïa tant balades com xa-xa-xas. Contundent, dinàmica, versàtil, energètica. Així es podria definir la posada en escena de l'Orquestra Metropol, que va deixar bocabadat al públic de Cardedeu. En breus instants, aquest escenari començarà a tremolar en la segona nit de Festa Major del Polvorí. Les Marlenes van encetar la nit de concerts. Amb el seu repertori de garage punk es van encarregar de començar a animar a la plaça del Polvorí. Una plaça que va anar omplint-se a mida que va avançar la nit. Vinguts directament des de la capital catalana, The Capaces van fer ressonar les guitarres amb la seva mescla de punk, rock and roll i hardcore, just abans que ho fessin els Violets, un conjunt nascut tot just l'any 2011 i amb clares influències de grups com Green Day o The Offspring. El PDM Tahari va posar el punt i final a la festa. Ai,
I tornem a estar aquí a la plaça del Garito per veure a la punt i també per gaudir dels concerts de San Josex i Mazzoni. Dos, tres i... El segon apunt de la Festa Major va venir en forma de concurs. Dos equips s'enfrontaven per aconseguir dues entrades pel sopar temàtic del diumenge, tot intentant resoldre unes preguntes relacionades amb els 20 anys del Garito. Les opcions són blondes de pastissos... Dels dos grups, un format per gent de Cardedeu de tota la vida i l'altre per gent que hi feia poc que hi viu, va guanyar el segon equip. On se solia fer Love Garito fa molt temps? Doncs l'opció A és... Tot seguit, el grup San Josex va sortir a l'escenari per aportar un toc pop, elèctric, alegre i fresc a la festa. El grup català, format per la veu i la guitarra de Carles San José, el baix Miquel Sos Pedra, la bateria de Pep Mula, la guitarra de Xaria Maresté i el teclat d'Eduard Font, van fer una mostra de la seva música, basada sobretot en la barreja d'estils, que n'acaba formant un de propi i elaborat. Els bisbalencs van tocar el seu últim àlbum, titulat Festival, en barreja amb altres cançons del seu repertori. Després va arribar el torn del grup de Mazzoni, un treball musical vingut de la mà de Jaume Pla. El grup, que ha passat per festivals com el Primavera Sound, Acústica, Sangler Rock i el Cap Roig, van venir a Cardedeu per presentar el seu segon àlbum, Sacrificau a la princesa, en conjunt amb altres cançons típiques del grup que van fer explotar l'eufòria del públic. La nit va acabar amb la música de Punxa Discos D.O. d'origen cardedeuenc. Yeah.